Una de les coses importants per una modista és anar amb una persona que entengui el que porta, que sàpiga portar-ho. I llavors ells t'ensenyen a tu, Les clientes t'ensenyaven moltes coses. O sigui que i aquí no podies aprendre res. Al barri no hi havia demanda. No, i de tal manera sí que hi havia demanda, però encara havies de cobrar menys i a més, com que no entenien ni sabien el que podíem dur, resulta que era un fracàs. I la major part de modistes aquí a la Torrassa sí que treballàveu per aquestes dones de classe alta. La majoria sí. De barris com la Bonanova i etc. Sí, i Sense Gràcia i tot gent que tingués diners per pagar això. Clar. Però al barri també hi han hagut modistes i modistos aquí al barri i s'han dedicat a treballar per la gent d'aquí. Però jo vaig començar també... Perdona, m'he deixat de dir una cosa. Per favor. El primer negoci no el vaig posar al carrer Marina, sinó a casa de la meva mare. A casa de la teva mare. Aquí a la Ronda de la Torrassa 125. Ronda de la Torrassa 125. Ja li farem una fotografia. I és l'Arcastell. Parlem-ne. Escolta'm, però... I saps quin nom li vaig posar? Quin nom? La Cova del Bon Vestir. La Cova del Bon Vestir? Sí. A la casa de la Torrassa, el que actualment estem esperant, que algun dia les obres acabin i puguem conèixer el castell de Bellvís. Això mateix, aquí. Era la Cova del Bon Vestir. I venien gent de la Bonanova a vestir-se aquí a casa meva, la meva mare. Però clar, per això vaig voler canviar de lloc, perquè, home, la gent que venia de la Bonanova... Què li passava a la gent de la Bonanova quan venia aquí a la Torrassa? M'estimaven tant que no passava res, t'ho dic en sèrio. I les continuo tenint, les que vaig començar amb la Cova del Bon Vestir, que s'han fet més velles que jo encara, però bueno, encara en conservo algunes. Que entraven a un castell, que aleshores no ho sabien, però categoria. Sí. I m'han estimat sempre tota la vida aquesta gent, perquè a tot arreu hi ha gent maca. És igual que sigui aquí, perquè sempre deien, aquells són uns pijos, aquells són... No, jo m'he trobat molt arropada amb aquesta gent també. Igual que m'he trobat aquí, perquè no he volgut marxar. Perquè si hagués volgut marxar, hauria pogut. Però no vaig voler. I això que la meva filla anava a la Bonanova al col·le també. De la mateixa manera que tampoc van tenir tants prejudicis quan venien des d'allà dalt i baixaven literalment a la Torrassa. Jo sempre he dit que he tingut una clientela intel·ligent, perquè elles van valorar la meva feina. Suposo que també el preu. Però, sin embargo, la Margarita no és que hi ha estat allà 3 mesos. La majoria de gent que té de clientes és perquè és la modista de la reina. I això els hi dona, bueno... I aquestes meves deien, és nada. Jo en tenia algunes que em deien, és que tu trabajas muy bien, perquè en tenia del nord, que havien sigut clientes de Valenciaga. I mira, tinc cartes d'elles, tinc escrits donant-me les gràcies per lo bé que han lluït, i deien, és que tu ets una mostra del Valenciaga. Vull dir que em valoraven la feina, i a mi això és el que m'agradava, perquè necessitava diners, però el que valorava jo era que em valoressin la feina. Mai he sigut gens comercial, gens. No has sigut gens comercial, com dius, però tota la teva vida has estat... T'has dedicat al mateix? Sí, vivint d'això, malament, però vivint. I has pogut viure d'això, com dius, malament? Però viure, sí. I una cosa també tinc que dir, que dono gràcies de tindre aquest ofici perquè tinc 77 anys i encara puc guanyar-me alguns dinerets amb això. Però si ballo, i amb un altre ofici potser no podria. També ets conscient que moltíssima gent ara no sap cosir, però ja no parlem ni del teu gran ofici de modista, sinó simplement cosir, fer un arreglo, no? Tinc una filla que no sap posar ni un botó. Sí, és així. Però la meva deducció va ser, Imma, perquè no li agradava el cosir. No te'n preocupis gens. Tu faràs un altre ofici o una altra carrera. Guanya diners i dona-li guanyar les que cosen. Que de fet també vivim un moment d'eclosió, aquest barris com el nostre, de petits tallerets, que obre precisament també molta gent
que ve d'uns altres països i precisament obre el petit talleret d'arranjaments de cosir, no? Aquí a la Ronda tenim un, per exemple, no? Sí, hi ha molts, sí. I n'hi ha molts que són espanyols els que ho porten i altres que són... I jo penso que ho fan més bé els de fora, fixa't. Perquè estan en l'època més... hauran après millor que obren ara, perquè les cases de recto són fatals. I Conxita, tu de les grans cases com la Zara i companyia, tu quan vas començar a veure el seu boom, tu què opines de la seva roba? No, doncs de Zara tinc que dir que hi opino bé. Vull dir, està ben feta, però té aquesta dificultat que tenen tots els que fan. Per més que siguin una alta costura molt ben feta, com no sigui a mida, la dificultat sempre és la mateixa. És igual que te vesteixis als xinos, que al Zara, que a Pepe Martínez, per dir alguna cosa, a la Margarita Noguez, a qui fos. Si és confecció feta, la dificultat sempre és la mateixa. I Zara, als principis, i el seu estil és bo. Però jo me compro, per exemple, una cosa Zara, anem a dir, vaig bastant amb la seva línia de mides, perquè soc petita, però tinc poca cosa per tot arreu. I llavors, doncs res, hi ha que arreglar-ho, perquè no cau prou bé. És que no cau... Mira, jo tinc una clienta que vestia la seva mare i la seva àvia, i la nena va voler que li fes uns vestits, però jo amb aquella... Ara ja, d'això et parlo de fa 5 o 6 anys. Jo ja no tenia ganes de fer vestits. I a més que són compromisos, perquè era un vestit perquè feia la tesis de l'escola i l'altre perquè anava a un casament. Vaig dir, mira, jo t'acompanyaré a comprar-lo si vols i t'aconsellaré, però no te'ls puc fer. Vam anar a la Rosa Clara i es va comprar, perquè vam anar a moltes botigues. La Rosa Clara, és veritat, té vestits preciosos. I es va comprar 2 vestits. Un ja li van arreglar malament, però jo, perquè no volia arreglar-li jo, dic no, jo ho tinc jo. I bueno, però aquell va quedar bastant bé. Però l'altre, al cap de mig any o així, de vindre, que anava a un altre casament, a canviar-se el cos. Conxita, canviem aquest cos perquè no m'agrada així. Vull dir, per què? Perquè no són mides. I a la que tenen que fer un retoc, ni la Rosa Clara no en saben, no tenen bones modistes. No tenen bones modistes allà per provar la gent. S'ha perdut l'ofici, Conxita. Sí, suposo, perquè ara mateix fa 4 dies que vaig anar amb una núvia que em va dir vine. I mira, al final li vam tindre que dir el que tenia que fer a la modista. I era la Rosa Clara també, Li vam tindre que dir perquè no... El vestit era molt maco, però a la noia li feia un vuelo aquí que els vols poden estar, però no tenen per què fer borda. I llavors li vam dir, mira, és que tens que anar traient tot aquest vol d'aquí, tot, i deixar. I van arreglar el vestit com li vam dir. Però no sé, no et pensis que sé que si li va resultar perquè es va casar a Galícia aquesta. Però vull dir que no tenen bones modistes per saber fer bons retocs. I després, com que els retocs aquests van parar a les cases de les modistes que treballen a casa seva, no allà al taller, i jo mai he tingut modistes fora del meu taller. Jo sempre he tingut les modistes amb mi, perquè els he dit per aquí. I si estan veient com ho feien, deien, no, així no. Vull dir, és un ofici, de veritat us ho dic, de molts i molts anys. Almenys a mi, com que molt espavilada m'he sigut, m'ha costat molts anys aprendre-ho. I Conxita, el teu barri i uns altres barris semblants a la Torrassa es pot dir que estaven plens de les bones modistes. Perquè mira, tu coneixes tots. Els barris populars són els que tenien les bones modistes. Clar. Bueno, la jefa no. Les jefes estaven totes a Barcelona. Tenien el seu pis i t'agafaven a tu com treballadora. Vull dir que les bones modistes sí que ja estaven afincades, una al Passeig de Gràcia, l'altra a la Gran Via, l'altra... Vull dir, però tu com a treballadora sí que tenien. I jo vaig agafar aquestes 2 noies, que una d'elles, la Maruja, va vindre quasi verge. Vull dir que no sabia quasi res, i ja tenia també els seus 30 i pico d'anys, i ara és la millor modista que ho puguis imaginar. El que passa que a les dues els hi passa una cosa, que no s'atreveixen a provar i a tallar.
Però com fer els vestits, Cosidores. no n'hi ha ningú com elles, L'una en traje i jaquetes i l'altra en fantasia. És que jo no arribo ni amb elles, Són fabuloses. I Conxita, ja per... L'Agustina i la Maruja. L'Agustina i la Maruja. Que ja les vull veure. La Casa del Bon Vestir? La Casa del Bon Vestir que ens has dit que estava a la Ronda de la Torrassa Sí. 105? 125. 125? Quin any, quin és el període d'anys que Pues va estar al el barri? període d'anys seria que jo tindria quasi 40 anys, o 30 i pico. 30, sí, perquè la meva filla ja estava en aquest món. O sigui, que la Casa del Bon Vestir a la Ronda de la Torrassa 100... Va estar als anys pues, no sé, 80 i pico. Tenim fotografies d'això? De la No. Casa del Bon Vestir? De dintre de la casa sí, de les modistes no. De fora? O sigui, estava anunciada? No estava anunciada. No estava anunciada. Mai ha estat declarada. Ma- Mai ha estat declarada. Perquè no he pogut pagar mai, perquè no he guanyat prou diners. Aquesta és la veritat. Sí, bueno, en l'època que jo vaig començar a treballar no hi havia cap casa que estigués declarada ni a Passeig de Gràcia, ni a Gran Via, ni allò, perquè ni t'asseguraven, Jo no he estat assegurada mai, he treballat hasta pretegat i no he tingut segur mai en la vida. Així que tu consta com que no has treballat mai. Exacte. Conxita. Això no ho portis a l'Ajuntament, o sigui que ara em passin tots els rebuts. Crec que no, que deu prescriure, no? Moltíssimes gràcies. És igual, jo no cobro de jubilació, vull dir que tampoc no els he fet cap estafa. Tal qual. Exacte.